El projecte del nou complex tecnològic de Vallcarca vol mantenir les estructures dels edificis industrials actuals de la Cimentera, però amb un canvi d'imatge que els transformarà en un nou espai amb més de 30.000 metres quadrats de platós de producció audiovisual, serveis comercials, hotelers, de restauració i també a nivell formatiu universitari. Però el projecte també inclou una part residencial i aquí és on els promotors xoquen tant amb l'Ajuntament de Sitges com amb la mateixa Generalitat, ja que entraria en contradicció amb l'actual pla director del litoral. I aquí és on, per ara, està encallat el projecte a l'espera que els propers dies es mantinguin noves trobades entre les parts implicades. Bona tarda. Un projecte que suposarà una inversió d'uns 200 milions d'euros en aquest nou hub audiovisual a Sitges, que es preveu que generi 1.700 nous llocs de treball. De seguida entrem en matèria, és el tema de portada d'avui, però com sempre repassem altres titulars. Reunió de seguretat ahir a Vilanova i la Geltrú amb Mossos d'Esquadra, policia local i grups municipals per explicar les mesures que s'estan duent a terme des de fa uns mesos a la ciutat en matèria de seguretat. Des de l'executiu s'assegura que Vilanova està dins els paràmetres delinqüencials que es registren altres ciutats similars, però s'admet també la sensació d'inseguretat que en alguns moments pot tenir la ciutadania i que diuen cal revertir. L'atenció se centra en altres punts d'oci nocturn de la ciutat i de cara a l'estiu, especialment al passeig marítim, on amb el bon temps es preveu que es tornin a concentrar els botellots. Quatre actuacions concretes podrien reduir el risc d'inundació de la Ronda Europa de Vilanova i la Geltrú. Són propostes que s'han presentat avui en el marc del projecte SCORE, en què 10 ciutats europees costaneres analitzen com poden ser resilients als fenòmens climàtics extrems. Els projectes han estat avaluats per diverses persones vinculades a entitats i organitzacions de la ciutat. La Diputació de Barcelona presenta a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes el projecte de millora urbana de la travessa BB-2112, que comprèn el tram de 600 metres ubicat entre la plaça del Centre i el carrer Major del nucli de Ribes. L'objectiu de la intervenció és convertir la via en plataforma única i renovar-ne la xarxa de serveis, alhora que recupera l'espai per a les persones, sense restringir-hi de moment el trànsit rodat. Les obres podrien començar el 2024. I la Biblioteca Joan Oliva de Vilanova afronta unes obres de millora de tot el sistema de climatització que obligaran a tancar puntualment les sales a partir de demà. Una actuació que suposarà un estalvi energètic per a aquest equipament municipal. Demà tancarà la sala d'adults almenys dues setmanes, tot i que els usuaris es podran reubicar per la resta d'espais oberts. El personal de la biblioteca hi podrà accedir per agafar documents i, per tant, el servei de préstec no es veurà afectat. Cada cop es coneixen més detalls del projecte de reforma de Vallcarca. Els propietaris de l'antiga fàbrica Fomento de Construcciones y Contratas volen deixar enrere aquest model de negoci i convertir l'espai en un gran complex tecnològic i audiovisual. Per aconseguir-ho, es reduirà el sòl industrial de les 49 hectàrees actuals a 20. L'empresa invertirà uns 200 milions d'euros i es calcula que aquest projecte pot generar uns 1.700 llocs de treball de nova creació. El punt més controvertit del projecte és que inclogui també una part per a ús residencial, que entraria en contradicció amb el pla director del litoral. El nou complex tecnològic de Vallcarca mantindrà l'skyline de l'actual fàbrica. Els arquitectes del projecte contemplen mantenir els edificis, mantenir l'esquelet de les estructures amb un canvi d'imatge per fer-hi activitats d'oficina. Són estructures que es poden desvestir, que són estructures que tenen cobertes o revestiments verticals d'uralita, etc. Per tant, s'han de desvestir i els incorporem un ús. Per tant, els recuperem molt més transparents, molt més diàfans, però que mantenen aquesta skyline, no? Que d'alguna manera crec que és la memòria d'aquest lloc. També es construiran uns 30.000 metres quadrats de platós de producció audiovisual que es complementaran amb un plató nàutic al port de Vallcarca. Però, a més, es busca incloure algun projecte formatiu a través d'una universitat, també serveis comercials, restaurants, un hotel i construir pisos residencials destinats als treballadors per evitar desplaçaments. Precisament aquest és un dels punts que més grinyola tant a la Generalitat com a l'Ajuntament de Sitges, que veuen bé el projecte, però sense destinar-lo a usos residencials. Hi ha una discrepància en quant a aquest ús residencial, perquè és que entra en contradicció amb el pla director del litoral. Ja no som només nosaltres, sinó fins i tot la Generalitat,
qui és el competent de tirar endavant modificacions de planejament, que és el que caldria fer aquí, és que ni ens deixaria la Generalitat fer-ho perquè està en contradicció amb la política que està portant a tot el litoral de disminuir la quantitat d'habitatges. Els responsables asseguren, però, que no es poden desvincular els usos residencials del projecte perquè parteixen d'un model que neix fruit de l'anàlisi d'altres hubs d'arreu del món. Nosaltres creiem fermament que és una qüestió de model, no és una qüestió ni especulativa, ni de negoci, sinó que és una qüestió que si es creu en un projecte que és els que s'estan fent en tots els àmbits europeus i inclús nacionals, no té sentit fer una cosa a mitges, no? No és que de repente ens hagi inventat un model de districte tecnològic, sinó que el projecte ja neix amb l'anàlisi de molts models internacionals. A més, el projecte destinarà un 40% del sòl residencial a construir habitatges de protecció oficial, del qual el 15% serà per l'Ajuntament de Sitges. Per desenvolupar tota la proposta s'ha de fer un canvi urbanístic en els terrenys de la fàbrica. Els arquitectes calculen que aquest canvi es podria materialitzar el 2024. Un cop aprovat, es començarien a construir les noves instal·lacions, que estarien enllestides l'any 2029. A Vilanova es tenen localitzats alguns punts conflictius en matèria de seguretat. A la Geltrú, per exemple, n'hem parlat. El veïnat denuncia fa temps la creixent sensació d'inseguretat per soroll, brutícia i baralles al carrer. Un fet que es detecta en alguns altres punts de la ciutat i en els que afirma l'executiu si està treballant, sancionant, per exemple, l'incompliment dels horaris en els locals d'oci nocturn. Des de Vilanova s'afirma que es treballa en col·laboració amb els mateixos locals i amb les forces de seguretat i es fan reunions periòdiques que permeten, de fet, abordar aquest treball conjunt. Reunió a Vilanova i la Geltrú amb Mossos d'Esquadra, policia local i grups municipals per explicar les mesures que s'estan duent a terme des de fa uns mesos a la ciutat per millorar la seguretat al municipi. Des de l'executiu local s'assegura que Vilanova està dins els paràmetres delinqüencials que registren altres ciutats de població similar i reiteren que aquesta és una ciutat segura, tot i que s'admet també la sensació d'inseguretat que pot tenir la ciutadania i que cal revertir. El darrer episodi ha estat a la Geltrú, on el veïnat denuncia fa temps problemes de soroll i baralles a les nits. Tot just ahir, els Mossos d'Esquadra feien efectiu per ordre judicial el desnonament d'un bloc ocupat que generava conflictivitat al barri i que es va saldar amb dos detinguts per resistència a l'autoritat. Des de l'Ajuntament vilanoví esperen que ajudi en part a solucionar una problemàtica que es detecta també en altres punts de la ciutat. Aquí a la plaça de Lledoners coincidia en que hi havia una casa ocupada i és una ocupació que era de tipus delinqüencial, que portava molts problemes d'altres àmbits i, per tant, els dos factors aquests junts provocaven baralles, sobretot. Hi havia hagut incidents amb armes blanques, que això també Mossos ja van manifestar a nivell català, no a nivell de Vilanova i de Geltrú, que havien augmentat moltíssim les intervencions en què hi havia armes blanques. De fet, van dir que del 2019 al 2022 havien augmentat un 41%. I, clar, nosaltres no som aliens a tota aquesta problemàtica que hi ha a nivell català, no? L'atenció se centra en altres punts d'oci nocturn de Vilanova i de cara a l'estiu especialment al Passeig Marítim, on amb el bon temps es preveu que es tornaran a concentrar els botellots. Un fet en el que asseguren si està treballant conjuntament amb els locals d'oci, a banda de ser més estrictes també en el compliment d'horaris per part dels locals. Al carrer Cuba i la Rambla Nova ja s'ha fet una reducció horària en un dels establiments, ara estem mirant de fer-ne altres, també estem sancionant per temes d'incompliments d'horaris, els agents cívics ja estan al carrer, a la zona de la platja, que preveiem que ara, de cara al bon temps, pugui tornar a incrementar tots els temes de botellot. Hem pres mesures que estan funcionant per ara molt bé. Hem parlat amb els responsables de seguretat de la Daurada, hem tingut moltes reunions conjuntes i ha funcionat, hem canviat els sistemes que tenen sobretot d'entrar i de controlar dintre. Segons l'Ajuntament de Vilanova, s'ha estat treballant també amb les associacions de veïns i entitats que han mostrat preocupació, conscients que cal conciliar l'oci nocturn amb el dret al descans dels veïns. El segon semestre de 2021 es va posar en marxa el programa europeu SCORE, amb el qual 10 ciutats europees treballen per millorar la resiliència davant de fenòmens meteorològics extrems. Vilanova i la Geltrú és una d'aquestes ciutats. L'objectiu del projecte és identificar els riscos climàtics que tenen les poblacions costaneres i proposen també actuacions que puguin minimitzar aquesta afectació. Avui, el grup de Vilanova s'ha reunit i ha analitzat un cas concret d'inundacions.
La ronda Europa sovint queda inundada quan hi ha episodis de pluja extrema en poc temps. És una via de comunicació essencial per connectar el barri de Mar amb la resta de la ciutat i és l'entrada al port de la ciutat que queda tallada durant moltes hores. El problema és que en paral·lel a aquesta via hi ha el torrent de la Piera, que quan arriba a la seva capacitat màxima acaba inundant la ronda. És veritat que és un punt que tots els que estem aquí doncs sabem que s'inunda, que s'invalida el pas de mobilitat cap al port, no? I bé, jo diria que hi ha dos factors aquí, és a dir, aquí hi havia un torrent, hi ha una alteració d'aquest torrent, doncs perquè evidentment fiquem una vida ràpida, hi ha un port, hi ha una alteració antròpica, no? que altera el curs fluvial natural, i també hem trobat una referència del Vicenç Carbonell, no? que han aportat aquí els companys de Garraf Copera, que diu que, bueno, que allò era un antic aiguamoll, és a dir, que l'estem intentant buscar una solució basada en la natura, quan d'alguna manera nosaltres ja hem alterat aquesta natura natural, no? I estem intentant doncs, adaptar-nos i tornar a posar a lloc allò que vam una mica alterar, no? Aquest és el repte. Aquest matí s'ha desenvolupat un taller del projecte europeu Escor, en el que hi han pres part diferents agents del territori, als quals se'ls ha presentat quatre propostes diferents per poder actuar en aquest punt. Són mesures que, d'una forma respectuosa, poden minimitzar l'impacte dels forts aiguats en una infraestructura bàsica per la població. Quatre mesures que inclouen, per exemple, la renaturalització i estabilització de la llera i dels talussos, després una altra que és d'elevació del talús dret del torrent, l'altra és una franja filtrant i després també una quarta que és restaurar doncs, la profunditat de la llera original del torrent. Òbviament després tenim una cinquena que permeteix fer una combinació d'algunes mesures i és això que estem avaluant avui, mirant les preferències dels diferents actors d'aquestes mesures en relació, en funció d'alguns criteris. El projecte Escor el formen un total de 10 ciutats europees que avaluen els riscos climàtics que pateixen les ciutats costaneres. L'objectiu és analitzar quins són els problemes que pateix cada una d'elles i proposen actuacions per poder adaptar-se. Al final del programa Escor, previst per l'any 2025, el grup de Vilanova acabarà executant una actuació concreta que podria ser precisament aquesta en el torrent de la Piera. I en l'àmbit de la via pública, la Diputació de Barcelona ha presentat avui a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes el projecte de millora i reforma de la travessa BB-2112 al seu pas per Ribes, el tram comprès entre la plaça del Centre i el carrer Major i adjacents. Són 600 metres de via que passen pel casc antic i que es preveu dignificar amb aquesta intervenció amb actuacions com la seva conversió a plataforma única o la renovació de serveis. El projecte respon també a la demanda veïnal i s'espera poder començar a executar-lo l'any que ve. És la imatge que presentarà la plaça de la Vila un cop executada l'actuació de millora de la travessa BB-2112 al seu pas pel centre de Ribes. Un tram de carretera de 600 metres que s'ubica a nucli urbà i que depèn de la Diputació de Barcelona. Precisament avui aquest organisme ha presentat a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes el projecte de reforma d'aquest espai que se situa entre la plaça del Centre i el carrer Major i que també contempla el carrer de Sant Pere i les places de la Vila i de la Font. La idea d'aquesta intervenció és convertir en plataforma única aquest tram de travessa i renovar-ne la xarxa bàsica de serveis, així com també millorar-ne la qualitat urbana de l'entorn i les condicions d'accessibilitat. L'objectiu final és recuperar aquest tram de via per a les persones, si bé no s'hi ha previst restringir-hi el trànsit rodat. Nosaltres tenim veïns que hi viuen, també en aquest espai, comerços que hi treballen en aquest espai. Per tant, la idea és conjugar doncs la persona que va a peu també amb els vehicles, de manera més reduïda, però també amb els vehicles que puguin circular per aquí. Per tant, ara no fem un canvi radical, sinó que la proposta és una proposta que pot tenir les dues funcions i, a més, la nostra idea és obrir també un procés cap a l'estiu, un procés de participació amb els veïns i veïnes per acabar de tancar doncs, el projecte. La transformació serà, primer que tot, pel municipi, però és que més pels usuaris que realment viuen a les cases, perquè deixa d'haver-hi l'afectació del que és una carretera. Avui per avui, encara, quan estem fent obres o estem treballant llicències, calen els permisos de la pròpia Diputació de Barcelona. Per tant, això passa a convertir-se en un carrer, amb la gestió municipal, amb tot el que significa, amb el tallar trànsit, fer trànsit, passos alternatius, el que realment vulgui l'Ajuntament, la ciutadania, un projecte de la sostenibilitat, de regenerar el paisatge urbà, però sobretot pensat per la persona.
Un cop enllestida la consulta ciutadana i fets els canvis, en cas que s'hi escaiguin, s'espera poder començar els treballs de reforma el 2024. El projecte té un cost d'1.500.000 euros que finançaran en un 60% la Diputació i en un 40% l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes. I el carrer Pere II de les Roquetes ja està a punt per obrir-se al trànsit després de 6 mesos d'obres. Aquesta acció forma part d'una segona fase d'actuació que inicialment va pacificar un primer tram del carrer. Les obres han canalitzat les aigües residuals i retirat els cables d'enllumenat que ja no tenien utilitat. L'acció s'emmarca dins d'un seguit d'obres de millora al barri més antic de les Roquetes, la Cervereta. Les properes actuacions es faran al carrer de Múrcia i al carrer de Federico García Lorca, amb la intenció de renovar la xarxa de clavegram, d'aigua potable i també d'enllumenat públic, seguint els mateixos passos que el carrer Pere II. El pressupost per les obres del carrer de Múrcia serà de gairebé 300.000 euros, mentre que la remodelació del carrer García Lorca s'estima que costarà uns 750.000. La intenció és arreglar els problemes amb les canalitzacions d'aigua i millorar la mobilitat dels veïns, tant per cotxes com també per vianants. Cal treballar en els carrers perquè moltes vegades ens trobem carrers estrets, voreres molt estretes i, per tant, poc pas per les persones. Hem actuat en aquest tram del carrer Pere II, el primer tram ja l'havíem fet sobretot amb prioritat a persones i en aquest segon tram hem fet doncs, un carrer amb plataforma única. Això vol dir que les persones queden amb unes voreres àmplies suficients per poder transitar. En Federico García Lorca farem el mateix que hem fet en aquest carrer i que estem fent en tots els carrers de casc antic. Estem renovant tota la xarxa de clavegram, d'aigua, d'enllumenat públic, per tant farem idènticament igual. La Biblioteca Joan Oliva de Vilanova afronta unes obres integrals a totes les sales de millora de la climatització que obligaran a partir de demà a tancar puntualment alguns espais. Una actuació que suposarà de retruc un estalvi energètic en aquest equipament municipal que es va inaugurar l'any 1995. Des de la Joan Oliva han intentat que les obres afectin el mínim possible als usuaris i per això s'ha planificat aquesta actuació sense haver de tancar del tot l'edifici. La Biblioteca Joan Oliva de Vilanova i la Geltrú està renovant el sistema de climatització per fer-lo més eficient, una actuació que suposarà un estalvi energètic per a aquest equipament municipal. Aquest matí s'ha retirat la maquinària obsoleta i ja s'ha col·locat la nova al terrat de l'edifici. Les obres obliguen, a partir d'ara, a tancar les sales de la biblioteca temporalment. Es comença demà amb la sala d'adults, que tancarà almenys 2 setmanes, i quan aquesta obri, tancarà la sala inferior, la fonoteca, i així fins a arribar a la sala infantil. Això ho hem fet així perquè per intentar fer menys molèstia també a les sessions que fem del pla d'animació a la lectura amb les escoles, que normalment es fan des de la infantil i a fonoteca, i llavors, com estem acabant el calendari escolar i fent-les en l'últim mes, llavors evita que les haguem d'anul·lar. Hem intentat al màxim que el servei quedi afectat. En la mesura que estem amb obres i clar, n'hi ha algun dia, hem preferit que algun dia hi hagi soroll i no haver de tancar tot l'edifici, sinó anar-lo tancant amb les sales, que és primordial per la seva actuació. Les obres del sistema de climatització obligaran a tancar puntualment sales, però els usuaris es podran reubicar a la resta d'espais oberts de la biblioteca. Tampoc quedarà afectat el servei de préstec. Si la gent ve a buscar novel·les o a renovar els seus préstecs o ve a canviar el llibre que estiguin llegint o a cercar algun document específic, a nosaltres els servirem. L'únic que no podran accedir a la sala, però nosaltres el vindrem a buscar i ja l'oferirem per préstec. Pel servei de préstec continuarà en total normalitat. De moment ja s'han instal·lat nous tubs de renovació d'aire i alguns aparells de climatització, però encara cal ara retirar molts aparells antics i instal·lar-ne de nous. La previsió és que les obres acabin del tot a finals de maig. I acabarem avui amb gastronomia. Del 13 al 23 d'abril, Sitges s'endinsa en el Tapa Tapa 2023. Durant 11 dies es podran degustar les millors creacions culinàries de restaurants i bars del municipi a un preu de 4 euros.
Hi participen 32 establiments, dels quals la gran majoria repeteixen d'altres edicions. Hi haurà propostes gastronòmiques diverses, amb bacallà, costelles o formatges, entre molts altres productes. El tradicional llibret per posar els segells canvia de format i ara serà desplegable, i el públic podrà votar la seva tapa preferida a través d'una votació digital. A més, l'Escola d'Hostaleria de l'Institut Benaprés oferirà les seves creacions el 15 d'abril al Cap de la Vila. Durant l'acte de presentació s'han entregat els premis de l'edició de tardor de l'any passat. El primer premi del jurat popular se l'ha endut l'etapa Esmero de l'Hotel Calípolis, i el primer premi del jurat tècnic l'etapa Cua desestructurada del restaurant Numèric. Pel Gremi d'Hostaleria de Sitges és important per impulsar l'hostaleria en aquesta època de l'any, just després dels dies forts de la Setmana Santa, en aquest impàs entre les vacances de primavera i les d'estiu. Està justament tocant a Setmana Santa i acabant amb el dia de Sant Jordi, que és un moment bo, és un moment d'inici, és un moment de posar-nos en marxa, i com sempre a Sitges passem de 0 a 100. No? Llavors, en un moment allò que estem encara escalfant, doncs bé, arriba Setmana Santa, que serà una altra vegada posar tot en marxa, i el tapa-tapa, que serà aquesta continuació fins Sant Jordi. I ara, tot seguit, els esports. Tota la jornada de bàsquet, amb resultats i resums d'alguns dels partits més destacats. N'hi ha hagut diversos i de molt espectaculars, com la victòria en la pròrroga del sènior masculí del bàsquet Samà, que va remuntar 20 punts en un últim quart excel·lent per acabar enduent-se el triomf en el temps extra davant del Salou. Un dels millors partits de l'any. De seguida en veiem més imatges d'aquest i també, evidentment, d'altres partits de la jornada, com dèiem, de la mà dels nostres companys d'esports. Tanquem edició, tornem demà amb més notícies aquí a Canal Blau. Els esperem. Bona tarda.